Avui que entrevistem el portaveu del govern, conseller de la Presidència, Francesc Homs, bon dia, conseller. Hola, bon dia. Gràcies per ser aquí als matins d'avui, havent tornat de les Canàries, on vostè va començar aquesta periple que farà per explicar què és la consulta fora de Catalunya. Sí, vaja, fora de Catalunya, òbviament, diguem-ne, fixada la posició per part de la política catalana, doncs és evident que aquest semestre, com a mínim, almenys fins la data de la convocatòria de la consulta, que la situaríem a l'entorn de la segona quinzena de setembre, aproximadament, en funció de la llei que s'utilitzi, doncs és evident que ens hem d'explicar, que hem de donar a conèixer, diguem-ne, quin és el sentit final del que estem plantejant i per què ho estem fent, per què hem arribat fins aquí, no? I ahir vaig començar en aquest sentit a Tenerife, amb unes jornades que es fan sobre l'estat de les autonomies. Jo ja els vaig dir que els hi parlaria era de Catalunya, no? I el van entendre quan va dir que els catalans, una majoria, volen votar, volen ser preguntats un 80% segons les enquestes? El que impressiona és quan tens l'oportunitat, i una conferència te la dona, d'explicar les coses una mica totes senceres, és a dir, què hem vingut fent durant aquestes darreres 3 dècades, de fet, què hem fet des del catalanisme en aquests últims 150 anys, què va passar amb l'Estatut, ara més recentment, que allò que el poble de Catalunya precisament va votar en un referèndum, després un tribunal s'ho va carregar, un tribunal que era qualsevol cosa menys un tribunal clarament independent, i que a partir d'aquí hi va haver una reacció del poble de Catalunya, hi va haver aquella manifestació, vostè ho recordarà, el mes de juliol del 2010, la primera de les 3 grans manifestacions que s'han fet darrerament, encapçalada pel president Montilla, fixi's, que deia, amb un eslògan que deia «Som una nació, volem decidir», i aquí arrenca tot, com a conseqüència d'aquella sentència. Quan expliques les coses així i acabes dient, escoltin, el que nosaltres volem és poder votar, això la gent ho entén. Ahir el van entendre, les Canàries? Sí, home, sí, la gent ho entén. Després s'acostaven i què li deien? Bueno, diguem-ne... O no s'acostaven, no ho sé, pregunto. Bueno, s'acostaven o no s'acostaven, hi havia de tot, fins i tot vaig tenir... Qui s'acostava? Qui se li va acostar? Bueno, és una manera de parlar, vull dir, quan acabes una conferència sempre et ve gent a saludar i hi ha altra gent que no ho fa simplement perquè no hi ha espai per fer-ho. Hi havia una mica de tot. Hi havia gent catalana que va venir, n'hi havia uns d'Arbeca, precisament, i, evidentment, tenien ganes d'escoltar en directe allò que viuen amb una certa distància, però que viuen també amb una gran il·lusió, això és el que em varen transmetre, i la gent, diguem-ne, més de Canàries, per entendre'ns, doncs amb respecte, hi ha un respecte gran, ells tenen una vivència, evidentment, diferent que la nostra, el fet de la insularitat, el fet de la distància, probablement, i en qualsevol cas hi ha una certa comprensió, perquè hi ha una mirada bastant general a l'estat espanyol en relació a allò que en diem el centre, Madrid, en el sentit de que tothom veu Madrid d'una manera molt, com li diria jo, amb una gran desconfiança. Això és comú, no? O sigui que vostè va trobar aliats a Canàries amb el tema de la consulta. Aliats? No, escolti, ells fan el seu camí, jo no els vull posar en un compromís i els ho hem de respectar. No és un tema d'aliats, però sí que hi ha comprensió, insisteixo, quan expliques les coses senceres, de tot el que hem vingut fent, de tots els intents, governs de tots colors des de Catalunya, que hem fet de pacte, és a dir, trobo una mica cínic segons quins plantejaments de diàleg a aquestes alçades de la pel·lícula, perquè els veig només estètics, una manera d'expressar-se, però no tenen contingut. Perquè fixi's que d'intents de pacte, de propostes de pacte des de Catalunya, d'això que ara en diem terceres via, n'hem fet molts. I la qüestió és que el resultat, a l'hora de complir aquests pactes, doncs l'estat espanyol no hi ha estat. No hi ha sigut, no ha complert, i una mica estem en aquest punt, i quan expliques tot això i dius, escolti, davant d'aquesta cruïlla, d'aquesta situació, simplement el que plantegem des de Catalunya és resoldre-ho votant, que és el que es fa en els països civilitzats, això certament impressiona, i a més és això, explicat així, ningú et pot dir que no ho pot plantejar. M'acaba d'explicar la sensació que ha tingut havent tornat de Canàries. Ara li pregunto per la carta de Barroso, responent a la missiva que enviava el president Mas sobre aquesta qüestió. Vostè també diria que Barroso està impressionat per la carta de Mas? Bueno, jo crec que Barroso, diguem-ne que és professional de la política, no sé si està impressionat o no, jo ho desconec perquè ahir no estava amb el senyor Barroso, jo estava a Canàries i li explicava vivències més personals que tenia. Però vostè sap el que diu aquesta carta que estan veient els espectadors,
10 línies en les que havia dit que no és el seu paper dir si la consulta és legal o no. Jo crec, sincerament, que aquesta carta ha decepcionat el govern espanyol. El govern espanyol pressiona en aquests moments a les institucions europees i als governs d'Europa perquè d'una manera explícita ens diguin, diguem-ne, que no, i un no com una casa de pagès. I el que fa aquesta carta és posar de manifest, primer, una rapidesa molt gran en la resposta. Això demostra que el tema català està en l'agenda internacional. Fixi's que fa 4 dies enrere aquestes coses no passaven. El president de la Generalitat no escrivia en el president de la Comissió Europea, no escrivia en els governs del món, no hi havia aquesta interacció, no estàvem a la premsa internacional d'una manera contínua, com ho està ara Catalunya, i el que es planteja de Catalunya. Per tant, ningú amb 2 dits a front pot sostenir que aquest és un assumpte intern, només, de l'estat espanyol. I després és evident, diguem-ne, que fan allò que en diuen ens en rentem les mans, és a dir, un posar-hi distància. Ni sí ni no, ni tot el contrari. Estem aquí. Per tant, nosaltres, que tenim vocació de donar la nostra versió dels fets, fixin-se que el govern espanyol fa el mateix. El govern espanyol ha enviat, va transcendir l'altre dia als mitjans de comunicació, un dossier de 200 pàgines. Els ambaixadors. Els ambaixadors espanyols, perquè puguin explicar la versió dels fets segons el govern espanyol en els altres governs del món, doncs nosaltres comprendrà que li digui que també ens espavilem, mirem de fer arribar la versió dels fets, la nostra, òbviament no enganyem a ningú en aquest sentit, com tampoc ho fa el govern espanyol, arreu, perquè hi hagi coneixement sobre el que es planteja a Catalunya, perquè hi ha interès sobre el que planteja Catalunya, i aquí fixis que l'únic petit detall que quedaria és que tot això que passa, que està passant, que jo no ho critico, al contrari, ho celebro, que el govern espanyol prengui aquestes iniciatives, l'únic petit detall que falta és que ens deixessin votar. I aleshores jo, fixis, entendria perfectament que el govern espanyol, tot i que crec que no ho hauria de fer, però ho entendria perfectament, fes campanya pel no. Que de fet és el que està fent. Però, carai, que ens deixin votar, que és el que passa en els països democràtics. Vostè em diu, la carta de Barroso ha decepcionat el govern espanyol. El govern català l'ha decepcionat o no? No, perquè nosaltres era el que esperàvem, en part. I, de fet, fixis que ja quan va transcendir que havíem enviat aquestes cartes, el mateix secretari d'Afers Exteriors de la Generalitat de Catalunya va explicar arreu que el propòsit que nosaltres teníem era el d'informar, el de donar a conèixer una decisió transcendent que havíem pres des de la política catalana, partits ben diferents, que tenen objectius polítics ben diferents, que s'havien posat d'acord amb una data, amb una pregunta i amb uns mecanismes per fer-ho possible. Tenen resposta d'algun altre dels dirigents a qui Mas també va enviar la carta o no? Barroso és el primer. No, hi ha hagut respostes d'altres governants. Per carta? Sí, esclar, per escrit, sí, esclar. I jo entenc que, a més, això, jo li comunico que sí, que hi ha resposta d'altres governants. Jo crec que això ho haig de preservar. Fixis, no, clar, ja ho faran ells públics si volen, m'entén què vull dir? El senyor Barroso és ell que ha fet pública la carta, també, no? I ho ha comunicat a través del seu portaveu, ho van anunciar l'altre dia que la farien. Quin interès pot tenir en fer pública aquesta carta la Comissió Europea? Perquè vostè diu, els interessa el que passa a Catalunya. Per què interessa a la Comissió Europea el que està passant a Catalunya, amb Espanya, amb el tema de la consulta? Bueno, interessa. Jo crec que en aquests moments jo li dono fe i testimoni que això interessa a tothom. I la prova és, diguem-ne, les contínues visites que hi ha al Palau de la Generalitat cada setmana, o d'ambaixadors, o de cònsols, o de representants de governs del món. Amb quin objectiu visiten el Palau de la Generalitat? Amb la intenció de rebaixar les aspiracions? No et venen a negociar res, ni et venen a plantejar res. Simplement venen a preguntar, a escoltar, a fer-se càrrec de la situació, perquè ells llegeixen la premsa, els hi arriba informació. Clar, fixis, diguem-ne que si el govern espanyol, que és l'estat espanyol, que fa molts anys que existeix, que té una diplomàcia de llarga trajectòria, es dedica a enviar missives sobre el que està passant a Catalunya, comprendrà que, com a mínim, ni que sigui per això, desperta interès al món i, evidentment, la gent, clar, escolti, coses com les eleccions tan participades de fa una mica més d'un any, coses com les grans manifestacions que hi ha hagut a Barcelona, coses com la cadena humana, comprendrà que li digui que no són habituals. Vostès aquí, en aquesta casa, retransmetren cada dia què passa al món, no? I no hi ha cadenes humanes, diguem-ne, de 400 quilòmetres al món, expressades de manera pacífica, amb alegria, amb joia, com aquí a Catalunya es va fer. Això impressiona, no? I, esclar, i a més, nosaltres estem situats en un lloc
que és estratègic per a Europa. I representem una economia que és aportadora neta en termes econòmics. Que vostè creu que aquest darrer paràgraf de la carta de Barroso en què parla de les conseqüències d'aquesta qüestió sota la llei de la Unió Europea i que remet al que ja havia dit la mateixa comissió, és a dir, de si una Catalunya independent quedaria dins o fora del que tants cops hem parlat, això realment no es veurà fins que no hi hagi una decisió al respecte, una votació? Ahir mateix en Ramon Tremosa, que és eurodiputat al Parlament Europeu, feia notar que de respostes de la Comissió Europea ell n'ha rebut com a mínim 3 de diferents. Per tant, poso aquest exemple i en podria posar d'altres a l'hora d'explicar-me. La posició final, com acabi el desenllaç final de si Catalunya estaria o no estaria a dins de la Unió Europea, dependrà d'un procés polític, que a més aquesta seria la darrera etapa. Ara estem a l'etapa del poder votar, perquè no hi pot haver aquesta decisió final o aquesta situació final si prèviament el poble de Catalunya això no ha decidit a través de les urnes, perquè aquí no es prendrà cap decisió d'aquestes característiques que no passi per les urnes, que aquest és el propòsit, diguem-ne, és on està situat el govern de Catalunya en aquests moments. Dir, escolti, estem en una cruïlla, jo crec sincerament que és històrica, hem intentat durant dècades trobar un acolliment a l'estat espanyol a base de fer moltes aportacions des de Catalunya, gent de tota mena i de tots colors, hem fet molts pactes, els han incomplert sistemàticament tots, estem pitjor que mai, perquè això a vegades ho perdem una mica de vista, potser, estem pitjor que mai, és a dir, coses que fa uns pocs anys enrere es podien decidir des de Catalunya, ja no es poden decidir des de Catalunya. Li poso un exemple d'aquests dies. Ara resulta que per primera vegada aquest Nadal tenim 2 lleis sobre el tema de les rebaixes. La llei catalana, que és la que havíem tingut sempre, que estableix uns mecanismes, que estableix uns horaris comercials, uns dies que es poden obrir, quan poden començar les rebaixes, etc. Molt clara. I el govern espanyol que n'ha fet una altra. Estem anant enrere com els crancs. Havíem tingut i tenim un model lingüístic a les nostres escoles que ha funcionat, a més amb uns resultats acadèmics extraordinaris, que permet el coneixement per igual del castellà i el català, que el coneixement del castellà està per sobre la mitjana d'Espanya, i resulta que ara tot això ho tirem per terra amb la llei Wert, no? Anem com els crancs, no? Per tant, si el balanç després de 30 anys d'aportacions des de Catalunya, de pactes, és aquest, és que estem pitjor que mai, home, és raonable que a Catalunya la gent es plantegi, o hi hagi molta gent que es plantegi, volem intentar fer un altre camí. I no podrem prendre aquesta decisió de volem fer un altre camí si no hi ha una majoria, diguem-ne, expressada a les urnes d'una manera clara a través d'una consulta. I aquest és el propòsit, i aquí és on som. Ara ens hem de concentrar en fer possible aquesta consulta. Demanar el possible és sensat, demanar el probable és temerari i demanar impossible, l'impossible és altament perillós. Aquesta és la resposta del ministre d'Afers Exteriors espanyol, el ministre García Margallo, encara no fa ni 24 hores, a la ciutat de Barcelona, a una pregunta de la presidenta d'Òmnium en un dinar col·loqui que es feia. Com ho interpreta? Demanar l'impossible és altament perillós, totalment d'acord. I el que no es pot demanar és en un sistema democràtic que no es voti. Que no es resolguin els temes sense votació. I plantejar les coses, que jo ho crec, diguem-ne, ho considero especialment greu, diguem-ne, se'ns està dient en aquests moments des de la política espanyola i particularment des del govern espanyol que votar divideix. I això és especialment greu, perquè vostè no em trobarà cap exemple al món on la democràcia hagi dividit. La democràcia no divideix mai, per definició. La democràcia és un element de cohesió de les societats. El que divideix és la imposició. El que divideix és, diguem-ne, fer passar bou per bèstia grossa, que es diu col·loquialment. El que divideix és impedir l'expressió del poble, impedir canalitzar-la. O sigui, vostè el que m'està dient és que demanar que no es voti és el que és altament perillós. Home, esclar, perquè, escolti, estem en democràcia. És a dir, com Espanya pot sostenir al llarg del temps, d'aquests propers mesos, que a Catalunya no es pot votar? Sí, clar, perquè... Com ho pot impedir el govern espanyol que no es voti, que no hi hagi consulta a Catalunya? De moment va dient que no. De moment està dient això. Ja ho veurem com ho pot fer, perquè nosaltres, a més, ahir els explicava a Canàries, no? Per una banda tenim en l'ordenament jurídic espanyol, tant que els agrada parlar de lleis, que per cert aniria bé que en tant en complissin alguna, parèntesi. A l'ordenament jurídic espanyol hi ha una llei que es diu de referèndums, que la competència és de l'Estat. Però en l'ordenament jurídic espanyol també hi ha una llei que es diu Estatut, que és una llei de l'ordenament jurídic espanyol, que diu que la Generalitat té competència exclusiva en consultes. Per tant, fixi's si n'hi ha de marcs legals, no?
I, per tant, si nosaltres desenvolupem aquesta previsió de l'Estatut, que és una llei espanyola, que diu que la Generalitat té competència exclusiva per fer consultes, i fem una consulta a través d'aquest marc legal, doncs ja em dirà com això es pot impedir, perquè estarien impedint una llei que, de fet, té aquesta base d'ordenament jurídic espanyol, no? Entén que les paraules de Margallo són una amenaça? No, home, jo no vull pensar les coses en termes de que són una amenaça. Jo crec simplement que són un error d'apreciació i que, a més, li passa una cosa al senyor Margallo i al govern espanyol, que per mi, diguem-ne, em resulta xocant i preocupant. És a dir, confonen l'opció legítima de la independència, com legítima també ho és la de la no independència, confonen les opcions que hi ha plantejades sobre la taula en aquests moments a Catalunya, les diferents, totes elles legítimes, confonen l'opció de la independència amb la consulta. La consulta és un instrument democràtic per escatir, per saber què pensa el poble de Catalunya. I la pregunta és molt senzilla. Senyors del govern espanyol, a vostès els interessa o no els interessa el que pensa el poble de Catalunya? Perquè, clar, si els importa un bledo el que pensa el poble de Catalunya, diguin-ho així. No volem que sigui consultat el poble de Catalunya perquè l'opinió del poble de Catalunya ens resulta indiferent. Clar, llavors potser ens entendríem tots. Margallo també ha reivindicat l'antiga CiU, diu la que s'implicava en el projecte espanyol. No sé si d'aquí podem desprendre que ell parla del peix al cove, de tornar allò. De fet, Margallo és el ministre que, malgrat dir això, que l'impossible és altament perillós, també és el que surt públicament a dir que el que fa falta és diàleg i una proposta perquè Catalunya no convoqui la consulta. Sí, però fixi's, el senyor Margallo ha anat també com els crancs enrere. Fa aproximadament un any va venir a Catalunya i va dir que s'havia de fer un gran pacte sobre el tema de la llengua, sobre el tema de les infraestructures i sobre el tema del finançament. Això els han arribat al govern a proposar... No, doncs deixi'm... Perdoni, ahir el senyor Margallo, el mateix, ve i nasti de plàstic darrere de tot això, és a dir, res. Ni llengua, que ens han imposat la llei verd, ni infraestructures, que hi ha un pressupost vigent aprovat per les Corts Espanyoles que diu el 10% quan hauria de dir el 18%, ni finançament, perquè ell mateix es va encarregar de dir que això de pacte fiscal mai ho havia dit, ni se n'en recordava, ni apareixia en el seu vocabulari. De veritat no hi ha diàleg entre el govern espanyol i el govern català, conseller? Vaja, si el diàleg és una qüestió... Sobre aquesta qüestió? No, no n'hi ha. Sobre quina qüestió? La de la consulta? Sí. No. No, en aquests... Ja m'agradaria, I sobre una oferta de cara a les pròximes setmanes, pròxims mesos, una oferta d'un finançament, model de finançament per part del govern espanyol? Bueno, doncs, escolti, ha vist mai vostè un govern de Madrid fent una oferta a Catalunya? Aquesta és l'altra, que ahir els explicava als canaris. Portem 30 anys plantejant coses des de Catalunya, implicant-nos des de Catalunya, i mai hi ha hagut cap oferta des de cap govern espanyol envers a Catalunya. Això sí, moltes paraules d'amor. Ahir mateix el senyor Margallo, ens estimem molt a Catalunya, apreciem les seves característiques, la seva singularitat, la seva manera de fer, però fixi's, mai han formulat una proposta que pugui, diguem-ne, ser considerada des de Catalunya. Sempre, diguem-ne, és allò, cafè per tothom, i no fos cas que no sé qui de no sé on, doncs li pogués saber greu. Aquest és l'esquema, això és el que hi ha en aquests moments. D'aquí una setmana, 16 de gener, es vota al Parlament la petició al Congrés dels Diputats perquè l'Estat cedeixi la competència per poder convocar la consulta. Creu que aquesta petició s'acabarà votant a la cambra espanyola o no? Home, jo crec que s'ha de votar perquè, a més, el reglament ho permet, no? De forma immediata creu que passarà això o ho posaran a la cua, sota del feix de peticions que ja tenen? Els grups parlamentaris catalans tenen mecanismes, diguem-ne, de torn per fixar en el temps adequat aquesta votació. Ja es veurà. Intueix que el govern espanyol, que el Partit Popular, que té majoria absoluta a la cambra, té pressa que això es voti al Congrés o no? No li sé dir. Jo, més enllà del temps, que és evident que ha de ser en les properes setmanes, els màxim propers mesos, al llarg d'aquests propers 3 o 4 mesos, diguem-ne aquí el que és essencial és, primer, posar de manifest que aquest no és un debat legal, perquè de marcs legals, de mecanismes legals, n'hi ha de diversos. Només faltaria que a l'Espanya democràtica diguem-ne, i europea, etc., i tot el que vostè vulgui d'avui, a Catalunya no es pogués votar. Això no tindria ni cap ni peus, perquè les lleis ho impedissin. Això no s'aguanta per enlloc. És un tema de voluntat política. I nosaltres tenim interès, diguem-ne, com a mínim, comprendrà que li digui, d'intentar-ho.
perquè la nostra tesi és que, diguem-ne, en una Espanya que es diu democràtica, no es pot sostenir en el temps que a Catalunya no es pot votar i que no els importa l'opinió que tinguin els catalans sobre el futur de Catalunya. Això s'ha de poder expressar i per tant, doncs, veurem quina és la posició final i jo crec que aquesta votació a les Corts Espanyoles es produirà en el proper, diguem-ne, trimestre, comptem-ho així. Quan vostè em diu veurem quina és la decisió final, vol dir que encara té esperances que aquesta votació no acabi amb una majoria amplíssima de Partit Popular i de PSOE votant en contra d'aquesta petició? Jo li faig un pronòstic, que evidentment em puc equivocar, però és a dir, jo puc entendre, encara que no ho comparteixo, però jo puc entendre que el govern espanyol està en contra de que Catalunya disposi d'un estat propi. Jo això ho puc entendre. Ells poden argumentar-ho i poden tenir les seves raons. El que no és possible, perquè estem en un context democràtic, és que de manera sistemàtica el govern espanyol estigui en contra de la democràcia. Això no ho poden sostenir en el temps. Per tant, auguro que, encara que ara ells estiguin en aquesta posició tan contrariada, fins i tot un punt malhumorada, a mi em sorprèn, diguem-ne, tot aquest dramatisme que alguns hi posen i que tot és... Perquè, clar, diguem-ne, un plantejament democràtic no pot generar aquestes inquietuds, perquè llavors potser sí que ens inquietarem tots, perquè jo sí que he vist al llarg de la història i mirant el món que hi ha gent que s'inquieta per la democràcia, però esclar, els que s'inquieten per la democràcia no són, diguem-ne, precisament demòcrates, oi? Per tant, no acabarà madurant aquesta posició. I evidentment dependrà d'una cosa també, de la capacitat de persistir des de Catalunya. Si aquí ara ens desintegréssim, no ens haguéssim posat d'acord com ho varen fer el mes de desembre passat, comencéssim a fluixejar, comencéssim a tenir desconfiances internes, etc, esclar, llavors ells no s'haurien de molestar per res, no? Però jo penso que si nosaltres aguantem la posició, i és raonable fer-ho, i és possible fer-ho, perquè simplement es tracta de demanar poder votar, això madurarà. Aquest és el pronòstic que jo faig. Amb quin calendari? Doncs no, al llarg dels propers mesos. Hi ha la votació del ple extraordinari el pròxim dia 16, d'aquí una setmana. El PSC seria bo que s'abstingués o no? Ho hauran de decidir ells. De moment ells diuen que volen votar en contra. Una abstenció del PSC, que és el que han demanat els crítics, canviaria alguna cosa? Això canviaria o no canviaria, però és l'anàlisi que podríem fer tots plegats sobre si el PSC hi és, no hi és, puja, baixa, torna bé. Recordo que fa exactament ara fa un any, el senyor Navarro ens va anunciar a tots que s'abstindrien a tot. Ara ja no s'abstenen, ara voten en contra. Bé, doncs ja ho veurem. És sorprenent, si més no, vostè em permetrà que li digui, perquè és l'única constatació que faré, que quan es posa a votació en el Parlament de Catalunya una cosa que el mateix Partit Socialista té en el seu programa, i voti en contra. Jo això em costa entendre-ho, però bueno, ells tindran les seves raons, suposo. Rubalcaba assegura que Artur Mas li va dir que ell mai faria res il·legal i d'aquí el que dedueix el líder del PSOE és que, per tant, no acabarà havent-hi consulta. Aquest sil·logisme d'Alfredo Pérez Rubalcaba és correcte o no? Bueno, ja hi som. És allò de que li fan dir amb un el que no ha dit. El president Mas no li va dir a Rubalcaba que mai faria res il·legal? No, el que no va fer és la conclusió que vostè ara em treia. La que fa Rubalcaba. La que feia, sí, òbviament, no vostè. La que insinuava el senyor Rubalcaba. El senyor Mas ho ha dit a tot arreu, i ho mantenim des del govern, que il·legal no farem res. Vaja, perquè de fet el debat no és legal, ja ho he dit abans. Hi ha molts àmbits legals on es pot fer la consulta, és una qüestió de voluntat política, no? Per tant, aquí estem, i el que no ens respon el senyor Rubalcaba, igual que no fa el senyor Rajoy, és, vaja, si té voluntat política o no d'escoltar el que opina el poble de Catalunya. És que aquesta és la pregunta senzilla. A vostès els importa el que pensa el poble de Catalunya o els és igual? O millor s'estimen més no saber-ho? Clar, perquè llavors, si ho saben, potser ho haurien de gestionar. Aquesta és, jo crec, que la trampa que ens estan intentant fer, no? És a dir, mirem de que no s'expressi el poble de Catalunya, perquè mentre no s'expressi no haurem de fer res, i qui dia passa any empeny. I, esclar, això és el que jo reitero que no és sostenible. Aquesta mateixa setmana, dimarts, primera reunió del govern, el president que sortia a fer aquest balanç del 2013 i també sobre la consulta deia jo la convocaré, 9 de novembre hi haurà consulta, i es farà de forma legal. Si no és possible, si aquesta maduració que vostè abans em deia del govern espanyol, del Partit Popular, per permetre fer la consulta, no arriba
efectuar-se, per tant, poder fer una consulta, convocar una consulta de forma legal, per la via que sigui. De moment, vostès demanen el 150.2 juntament amb Esquerra, amb Iniciativa i amb la CUP. El 9 de novembre hi haurà eleccions a Catalunya? No li sé contestar, li dic sincerament. Nosaltres ara hem d'estar centrats en el que estem fent, en el que hem explicat que farem a més, i no anticipar respostes que ni vostè, ni jo, ni ningú coneix. Perquè aleshores, si no ens trobarem, allò que a vegades ens passa, que nosaltres mateixos ens anem posant en escenaris que, de fet, encara, diguem-ne, ningú hi ha fixat una posició definitiva. Però són preguntes que surten escoltant, per exemple, el president Mas. Quan ell diu, jo convocar-la, la convocaré. Per tant, hi haurà un decret signat pel president de la Generalitat amb una convocatòria el 9 de novembre, consulta amb la pregunta acordada el passat mes de desembre, i per tant això existirà. Si això no es pot fer de forma legal, que és com el president ha dit que ho vol fer... Però comprendrà que jo li digui que com que tenim un estatut, per exemple, que això només depèn de nosaltres, que l'article 122 diu que tenim competència exclusiva per convocar consultes, que s'ha de fer una llei per desenvolupar aquest article, que aquesta llei ja està, diguem-ne, en tràmit final al Parlament de Catalunya. Quan aquesta llei estigui aprovada i un convoca a partir d'aquesta llei, que tot això és legal, no? Que serà recorreguda al Tribunal Constitucional pel Partit Popular, potser? No ho sé, ja ho veurem, però ells també hauran d'acreditar, diguem-ne, perquè consideren que tot això no és legal, però acreditar-ho no des d'un punt de vista de discurs, perquè ara finalment tots són discursos. Això no és legal, això no és possible, confonen les coses a més, perquè, diguem-ne, preguntar al poble de Catalunya és perfectament legal. Una altra cosa seria quins canvis legislatius s'han de fer si la resposta del poble de Catalunya és que sí a un estat propi a la independència, doncs què s'hauria de modificar legalment? Perquè és evident que això avui, en l'ordenament jurídic espanyol, el fet de la independència, el fet d'un estat propi, no està previst, per tant s'haurien de moure coses. Jo crec que confonen plans, no? És a dir, una cosa és preguntar l'opinió al poble de Catalunya, un cop la tens, llavors has de prendre tota una sèrie de mesures per donar-hi resposta. Que vaja, que jo em pensava que això era la democràcia, no? Tu preguntes, en aquella pregunta cadascú fixa la seva posició, intenta convèncer els seus conciutadans de quina és la millor opció, un cop tens el resultat, el que et toca és gestionar-lo. No sobre l'estat propi, és la pregunta és sobre un estat independent. No, escolti, el llenguatge cadascú s'expressa com ho creu convenient, dic un estat propi, un estat independent. Sí, vostè sap també que hi ha hagut debat sobre aquesta qüestió, semàntica, si vol. Bueno, perquè ens agrada molt el debat i això és molt positiu i jo sempre ho celebraré, però jo crec que ens hem entès tots i més no, des de fora estant ho entén tothom. Si a Canàries aquest debat no m'ho va preguntar ningú, tothom ha entès perfectament el que hem preguntat. Junqueras diu que mai no hi ha hagut cap oferta concreta de Mas per entrar al govern, és cert o no? Miri, aquest tema va quedar, jo crec que situat en la mateixa roda de premsa per part del president de la Generalitat. Generalitat. Això Junqueras ho ha dit en les últimes hores, ho ha dit després que Mas fes aquella compareixença. Doncs jo no aniré inflant, diguem-ne, aquest debat que el veig ara en aquests moments de moment tancat, no? El veu tancat, vostè? Bueno, és el que va dir el president el dimarts. Jo ho va dir el president. El president va dir que no tenia una decisió presa al respecte i que, si de cas, seria més endavant. Per això, doncs ja està. Doncs més endavant, quan sigui, ja ho comentarà. Esquerra no és el govern, però és com si ho fos en la presa de decisions? Home, si no és el govern, no hi és, no? Però els ajuda a prendre decisions, conseller. Bueno, les que són de nivell del Parlament. Tenen un acord signat. Efectivament, i les que són de nivell del Parlament, certament. I a banda de les del Parlament? No, home, les del govern són del govern, esclar. Pressupostos? Pressupostos és una decisió del Parlament perquè és una llei. Els que han pactat, els que s'han de votar d'aquí unes setmanes, han estat confegits per Convergència i Unió, però Esquerra Republicana també els hi ha posat els seus condicionants. Sí, esclar, perquè... Ai, perdó. És evident, perquè és un acord, és una llei, i quan es fan lleis es necessiten unes majories i aquells partits que participen d'aquestes majories doncs és raonable que cadascun d'ells hi faci les seves aportacions, digui-li condicionants, digui-li com vulgui, és això. Si Convergència i Unió i Esquerra no han arribat encara a un acord per poder tenir un govern conjunt, pels motius que sigui, què fa pensar que hi pugui haver una candidatura unitària de cara a les europees? Jo crec que em fa l'efecte que és evident que són qüestions diferents, no? Per molt que les posem en el mateix sac tots plegats. Jo crec que ho fa pensar la necessitat. Tenim unes eleccions que, de fet, és una oportunitat per votar. És evident que... Per votar què, conseller? Per votar. I és evident que es faran projeccions, es faran anàlisis i se'n trauran conclusions. Se'n treuen per tot.
com no se'n trauran amb unes europees, perquè se'n trauran a per tot. Es valorarà aquestes eleccions europees quin és el nivell d'euroscepticisme que hi ha a Europa, no? Es valorarà doncs, si el Partit Popular està amb un bon recolzament o amb un no tan bon recolzament, perquè és el partit que governa en aquests moments l'estat espanyol, si l'oposició, que és el Partit Socialista a nivell de l'estat espanyol, està millor o pitjor, si determinats partits pugen o baixen, si a Catalunya la política catalana, doncs aquests pugen, els altres baixen, tota aquesta valoració ja s'ho pot imaginar, com sempre s'ha fet, es farà. I per tant tenim una oportunitat de comptar-nos. I el debat, diguem-ne, català, que tenim sobre la taula, que ens ha ocupat una part d'aquesta entrevista, que ocupa cada dia, doncs, tants i tants mitjans de comunicació i tots plegats una mica. Ocupava la majoria de preguntes que li feien a Margallo a Barcelona aquest col·loqui, per exemple. Doncs aquest debat ja s'ho pot imaginar. També a la nit electoral del dia de les eleccions europees apareixerà i es faran extrapolacions i se'n trauran conclusions. Jo li sé una cosa perquè ens coneixem tots. És a dir, si les forces polítiques, si aquella gent que defensem la consulta ens estimem en aquestes eleccions europees, pateixi que l'any demà tota la premsa espanyola... Lectures interessades, però això ho fan els uns als altres, no? No ho sé, jo procuro, diguem-ne, defensar la posició que té el govern de la Generalitat, penso que som molt transparents amb tot el que estem fent, però el que sí que sé, i sabem tots, que la nit electoral d'aquestes eleccions europees es faran lectures, i si als partits que defensen la consulta els hi van molt bé les coses, hi haurà lectures que diran, no, això no res té a veure, clar. I si els hi va molt malament diran, home, ja es veu que això punxa, el globo se deshincha, que es passen tot el dia dient que el globo se deshincha, ja porten 3 o 4 anys deshinchando el globo i llavors resulta que tot això està aquí. El 2014 és l'any de la incògnita? Ho entén així vostè? Jo crec que el 2014 és el gran any de l'oportunitat en aquest país, de l'oportunitat en el terreny econòmic, que va lligada també amb l'oportunitat de, diguem-ne, de donar sortida a la reivindicació catalana, que és una qüestió de necessitat, va íntimament lligada amb la possibilitat de sortir de la crisi. Mas veu aquest canvi de rasant, ell ho conceptualitzava així aquest dimarts. Entén que si l'economia millora, que és un dels punts, aquest independentisme podria perdre adeptes? De fet, aquesta és la tesi no només, abans em deia vostè, de la premsa de Madrid, sinó també dels grups polítics aquí a Catalunya. Bueno, és que vagin fent aquesta tesi. Clar, perquè això és tant com dir que és un caprici conseqüència de la crisi econòmica. Escolti, aquí passen una sèrie de coses. Des de la sentència de l'Estatut, cada dia podem decidir menys coses des del Parlament de Catalunya. Em sembla, deixi-m'ho dir, un gran acte de cinisme dir deixin de parlar d'aquestes coses i ocupin-se de la crisi. Jo pregunto, dic, amb quins instruments? Si ja ni tan sols podem decidir els horaris comercials, no podem decidir cap mena d'assignatura pràcticament a l'escola, no podem decidir el tema del català, no podem decidir moltes coses relacionades amb l'urbanisme, no podem decidir moltes coses relacionades amb la política cultural, no podem decidir moltes coses relacionades amb la sanitat, no podem decidir moltes coses relacionades amb els serveis socials. Totes aquestes coses que li he dit, que abans es decidien al Parlament de Catalunya, ara es decideixen a Madrid. I llavors venen uns aquí amb un gran acte de cinisme i diguin no parlin tant de la consulta, no parlin tant de l'autogovern i centrin-se en el tema de la crisi. Dic, amb quins instruments? Ja m'agradaria. Hi ha moltes coses que es poden decidir des d'aquí. Per exemple, la renda mínima d'inserció, i això estarà present en els pròxims pressupostos amb aquest augment, per exemple. Com vol decidir la renda mínima d'inserció si vostè no té ingressos? Parlem en sèrio de les coses. No, és que, esclar que podem decidir la renda mínima d'inserció, però nosaltres tenim capacitat de decidir sobre els ingressos de la Generalitat de Catalunya. Aquest és el punt. És que això és el que hem de resoldre. Perquè, si no, aquesta casa, la renda mínima d'inserció, totes les polítiques educatives, el tema sanitari, ja em dirà si els ingressos que genera el nostre país des del punt de vista del que paguem d'impostos, sobre això no hi podem pintar res, el marge cada cop serà més curt. M'entén què vull dir? Aquest és el problema que tenim, juntament, evidentment, amb la defensa del que és la nostra pròpia identitat, la llengua, no? Aquest és el tema que tenim. I això és el que ens ha portat fins aquí. No és un caprici com a conseqüència de la crisi econòmica, sinó d'una voluntat històrica de Catalunya d'autogovernar-nos que no és possible en aquests moments. Conseller, aquells canvis que vostè havia anunciat de la sala de rodes de premsa del Palau de la Generalitat era el color blau? Només era allò? Aquells canvis que vostè va anunciar que hi hauria a la sala on fa vostè les rodes de premsa, només era allò? No, ja m'entendrà, És que molts s'ho van preguntar quan el dimarts va sortir el president. Sí, només era allò. Es van fer massa interpretacions. Jo penso que sí. Però, bueno, això cadascú, com que les interpretacions són lliures, si vostè hagués estat a la roda de premsa, i això ho vaig dir al final de tot, els haig de dir dues coses molt importants. Molt importants. Una era Bon Nadal.
I l'altre era que faríem... I la cara que hi posava em sembla que era, diguem-ne, molt evident. Tant ens hem de poder posar-hi una mica de sentit de l'humor. Va decidir jugar aquell dia? No, jugar no jugo. Jo jugo, diguem-ne, no jugo. Això no és jugar, però un punt de sentit de l'humor, un punt d'ironia, un punt d'agafar-nos-ho bé. Eren unes dates, era l'última roda de premsa de l'any. Tant, no... Vaja, jo penso que... Em sembla que procuro ser sempre molt escrupolós i molt seriós, fins i tot a vegades m'ho critiquen, no? Però un puntet, una mica, a vegades un puntet de fer una mica d'expectativa i de... Això ens va bé a tots, és posar-hi una mica sentit de l'humor. Conseller, gràcies. Fins la pròxima, que vagi bé. A vostè. Adéu-siau.